Doncs jo soc en Felip Ortega, soc una persona que ha pogut gaudir de l'ajuda de l'espai de pupes en l'hospital pel meu fill i ja fa bastants anys, i a partir d'aquí doncs, hem mirat de mantenir el vincle amb ells i actualment som donant també de l'associació. Era Sant Joan de Déu, on el meu fill estava ingressant, i el primer contacte potser va ser amb una de les colles a l'hospital, amb a fer-ho retirar, no? I bueno, és una que et crea moltíssima expectativa, perquè és la reacció que tenen no només el meu fill, sinó tots els nens que en aquell moment corren per allà per l'hospital davant de la presència del FEMA. No? Al principi veiem els que ja portaven temps com se l'arribaven a estimar i com el nostre potser era la sorpresa aquesta això de què va, no? I com després el moment o l'infant acaba sent un vincle tan gran, tan important amb la seva, en aquest cas, era molt curiós i molt bonica de veure. Sí. I va estar 3 anys a Sant Joan de Déu, per un tractament oncològic. I durant tot aquest temps, la relació que ell tenia amb la febre era molt especial, no? I molts cops, fins i tot els altres també hi participaven dintre de l'equip de palla de pupes de l'hospital. La sensació que nosaltres teníem és que quan ells arribaven era una mena de bombolla de seguretat, no? Que en segons quins moments que podien ser més delicats de fer algun tipus d'intervenció que fos, no? A nivell metge que arribaven, no és potser la cosa més pacífica, no? Sinó que és una mica més angoixa i tal, doncs la feina que feia el Pallars l'hospital en aquest cas, tant pel nen com també per la família, no? És una cosa molt gratificant. Feia que el nen, entre cometes, quedés fora d'aquella situació potser més angoixant o més complicada i en joc. Tinc diverses experiències d'aquestes de moments, no? I que realment veies això, que és mirar passar per aquesta situació d'una manera molt millor de la que podia estar gràcies a ser Pallars l'hospital. Potser el sentiment més gran és el de gratitud, no? Per aquesta ajuda, no? Que és una ajuda molt emocional, que de vegades dius els metges i les infermeres són molt bones persones i són molt bons professionals, però tenir un plus, no? De saber que tens un equip de persones tan darrere que vetllen en aquest cas per un infant, no? I després sí que s'ha anat, quan nosaltres estàvem allà, ja l'any 2010, fa molt de temps, no? L'hospital potser anava també molt enfocat allà, s'ha anat obrint, no? a més hospitals i més àrees, però en aquell moment tenies aquesta tranquil·litat de que quan determinades coses passaven allà a l'hospital, no? Doncs sempre comptaves amb ella, en aquest cas, i amb els altres membres de l'equip, doncs que feien que el nen jugués, no? En aquelles situacions que al final veies i dius, mira, doncs ha passat, des d'una petita punxada per fer una analítica, això no, a dir, no pateixis perquè ara dormiràs que et porten al quiròfan, no? I tot això el nen ho vivia d'una manera segurament, crec jo, molt millor que si no estigués aquella persona allà amb un nas vermell, no? Que era una cosa, al principi a ell li sobtava molt, en aquest cas, no? Però després era com, era un pilar de l'estar a l'hospital, el fet que tinguis el Pallars allà per artista. Sí, crec que l'humor i la distracció, d'acord? A través del joc, a través de la rialla, a través de l'acudit, d'un cap, no? És un 120% recomanable. Tant dic, tant per la persona que és el malalt o que és la persona afectada d'haver d'estar en l'hospital o haver d'anar a fer alguna cosa, com per les persones que l'acompanyen també. Vull dir, perquè al final és això, són moments que poden tenir més o menys complexitat o portar certa angoixa, certa por fins i tot, no? I tenir una estona de no estar pensant en allò, sinó de dir, doncs mira, estem aquí gaudint, entre cometes, no? De la distracció i doncs, és una cosa que serveix molt, no? Per dir, mira, o ja ha passat o ens ho prenem d'una manera potser més fàcil, no? Sí. Quines 3 paraules definiria Palla Pupes? Et diria alegria, et diria esperança i et diria també responsabilitat. Però la tercera crec que és molt important perquè no és
O sigui, el fet vaig viure, la feina que feia Pallapuca en aquell moment, no és entrar en tromba. L'associació aquesta de, aquí estem, vinga, s'ha acabat, no, vull dir, el respecte a la cura que tenen per les situacions diferents que poden tenir els diferents grups de pacients, de situacions familiars que hi poden viure, i era sempre molt present també. Vull dir, al mateix temps que veies, doncs, efectivament, no, l'ajuda, també veies com les persones eren professionalíssimes, d'acord, en aquest punt de respectar-li certes línies de dir, que és la família també, o és un infant, llavors era un que s'agraïa moltíssim, perquè quan era tot molt controlat, a tu no t'ho semblava, o mínim la percepció que teníem era que no ho semblava, però realment ho era. I era gent que realment tenia una formació tremenda i la relació que tenien amb els equips mèdics, tot plegat, amb tot el personal de l'hospital, jo crec que estava marcadíssima i molt ben organitzada. Això són les tres paraules aquestes, no? En fi, Pallapucas és vida. És una injecció de vida en un hospital. Sí.